Molt benvinguts. Avui l'equip de País en Ruta es troba a Castell-Platja d'Aro, a la comarca del Baix Empordà. Descobrirem per què aquest municipi ha aconseguit l'acreditació de destinació familiar. Bé, i les coses que té per explicar-nos, perquè té molta història, Olga. Vila romana de Pla de Palol. Grecorromana, que feien moltes coses aquí, amb una platja molt famosa, a més a més. Però no s'acaba aquí, senderisme, camins de ronda... Sí que et posaràs les sabates esportives avui, I tant, avui caminarem una mica. Exacte. Coneixerem la part gastronòmica, que hi ha molts productors locals a la zona, coneixem les seves fires, les festes més sonades, les del Carnaval... Bé, moltes festes. I de la mà de Girona Excel·lent, què coneixerem, Albert? Un bon vi. I humanitzarem amb música, Olga, perquè ens acompanyen el Gota Suave i Billy M, que canten un soul català que deixarà a més d'un bocabadat. I a més acabarem el programa també amb un reportatge molt xulo vist des del mar. Des del mar avui, Albert. Exacte. País en Ruta obre les maletes aquí, a Castell-Platja d'Aro. Comencem?